Una de les coses que ha portat aquest any, precisament l'any de la fe, és una cosa que m'ha agradat molt, només hi ha el nom, l'atri dels gentils. Bueno, sabem que l'atri dels gentils va ser una manera de fer, quan Herodes va reconstruir el temple de Jerusalem, doncs va veure que hi havia molts estrangers, ja sabem que el poble escollit pensava que era l'únic que tenia doncs, aquella fe, tots aquells que eren estrangers i que no estaven dins de l'aliança, doncs eren gentils. La paraula gentil, actualment, aquí en català, doncs, no vol dir estranger, però per mi, l'important de l'atri dels gentils, que donava pau, o sigui, donava peu a que entressin també en un lloc determinat tots aquells que no havien entrat en l'aliança, o sigui, no eren del poble escollit, però eren estrangers i podien entrar en una part del temple, aquí jo penso que és una contraposició a aquell eslògan o lema que durant molts anys, jo que sóc de l'època del nacionalcatolicisme, hem fins i tot predicat molta gent, que fora de l'Església no hi ha salvació. Aquí és tot el contrari. Hi ha lloc per tothom. Hi ha un lloc com jo, un atri especial, perquè puguem dialogar amb tots aquells que potser no tenen la nostra fe, que potser tenen una religió, o potser no tenen cap religió, però tenen valors espirituals i fins i tot valors, el valor íntim fonamental de tota persona, que és el valor de Déu. Sí que pensen que hi ha un Déu, o almenys creuen en un Déu, però no estan lligats a cap religió, per lo que sigui. Tampoc Jesús va fundar cap religió, el que va venir a donar la bona notícia d'estimar-nos. Aleshores, aquest diàleg amb altres religions, aquest diàleg amb tots aquells que es diuen agnòstics, doncs perquè no ho tenen molt clar, o, com jo penso moltes vegades, perquè el Déu en qui no creuen és un Déu en el que jo tampoc crec. És un Déu de butxaca que moltes vegades s'ha predicat. L'atri dels gentils hauria de ser una oportunitat molt bona per allargar la mà a tots aquells que millor tenen valors espirituals molt forts, que estan en recerca i que al mateix temps potser no estan dins de dels nostres dogmes, però admiren la figura de Jesús, han llegit l'Evangeli, o poden llegir-ho, o estan a prop de valors que nosaltres tenim i que ells també tenen, o almenys desitgen. Tant de bo que l'atri dels gentils ens acosti a molts germans nostres que podien estar més a prop si nosaltres sabem allargar la mà.